Júlia Camps Herrero, dona pionera en l'estudi del càncer de mama. Júlia va néixer el 12 de gener de 1963 a Benilloba. És la major de 4 germans. Quan era adolescent va perdre sa mare, que va morir a causa del càncer de mama. Des d'aleshores, ella i els seus germans van viure amb la seva iaia. El seu pare els va proporcionar una bona educació i ella va seguir els passos del seu iaio, que va ser metge. Júlia va estudiar la carrera de Medicina i Cirurgia. Després es va especialitzar en Radiologia a Alacant com a radiòloga general i més tard a Boston, Estats Units, s'especialitzà en Radiologia Abdominal. La radiologia és la branca de la medicina que estudia l'aplicació de les radiacions, com els rajos X, per diagnosticar o tractar malalties. La radiació és una energia invisible que s'emet en forma d'ones. Serveix, entre altres coses, per poder veure l'interior del cos o tractar algunes malalties. Actualment és cap corporativa de l'àrea de mama en el grup Ribera Salut. Gràcies al seu esforç i la seva formació, Júlia és ponent en Amèrica i Europa. És autora d'escrits científics i ocupa càrrecs importants en diferents organismes relacionats amb la investigació contra el càncer de mama. Què és el càncer? El cos humà està format per unitats minúscules anomenades cèl·lules. El càncer és una malaltia relacionada amb elles. Quan una persona desenvolupa un càncer, significa que un grup de cèl·lules actuen de forma diferent i formen un tumor en alguna part del seu cos. Això provoca que una persona caiga malalta. El càncer de mama és un tipus de tumor que es forma en les cèl·lules del pit d'una persona, tant de dones com d'homes, encara que és poc freqüent en homes. Des de 1999, Júlia investiga l'aplicació de la radiologia mamària a partir de diferents tècniques: mamografia, ecografia i, especialment, la ressonància magnètica. Ha sigut responsable d'un estudi en el que es demostra la importància d'utilitzar la ressonància magnètica per lluitar contra el càncer de mama. La mamografia, l'ecografia i la ressonància magnètica mamària són diferents tècniques que utilitzen la radiació per poder fer fotografies molt detallades de les estructures de dins del pit. Moltes gràcies, Júlia Camps Herrero, per dedicar la teua vida a millorar la vida de les persones.